I l'altre nom del cap de setmana ha estat Núria Castan. La rider del Mosté va aconseguir la segona posició al Free Ride World Tour, l'elit mundial de la seva disciplina esportiva, que es va celebrar aquest cap de setmana a Baqueira Beret. Una cita on va poder estar present gràcies a una invitació que va rebre després de perdre el curs passat al seu lloc entre els millors, una plaça que, vist aquest començament, aspira a recuperar. De moment, aquesta plata ja li ha otorgat la Wild Card per competir a totes les parades del Free Ride World Tour. La competició va acollir 44 riders i va treure la Vall d'Aran a més de 4.500 persones que van voler gaudir de l'espectacle, on també van acompanyar les condicions meteorològiques, que van ser molt favorables, tot i que a molt de fred. She backed herself on it completely, and the bet paid off because she stayed on her feet. She looked totally balanced. That was